A l'estiu s'allarga el dia, les lents de contacte es porten més hores, això fa que al final l'ull estigui més castigat. Què pot provocar, exacte? Pots acabar amb una conjuntivitis, l'ull queda molt vermell, tens molta molèstia, et molesta molt la llum, molta lleganya, molta secreció, i a més no és d'un color blanc, sinó que és d'un color verd o groc. Quan hi ha una infecció sempre és un tema mèdic i s'ha d'anar a l'oftalmòleg. Si és una irritació, és molt diferent. Pots tenir la sensació de sorra, que els ulls et piquen, els ulls una mica vermells, la sequedat ocular. Són una mica les patologies típiques que solen donar a l'estiu. David, jo quan surto de l'aigua, ara a l'estiu del mar, surto amb els ulls que em piquen una barbaritat i ben vermells com un pebrot. No sé, surto així de l'aigua que no m'hi veig de cap ull. Per què em passa, David, això? Bueno, doncs et passarà una mica perquè tens l'ull una mica sec, l'aigua salada, irrita l'ull i això fa que et piquin i et plori una mica. És el normal de l'estiu, són una mica les patologies típiques que solen donar a l'estiu. Ara m'expliques, a veure, quines patologies hi ha. Val, David, doncs explica'm quins problemes sol haver-hi ara a l'estiu així amb els nostres ulls. El que més ens trobem a la consulta quan ens venen els pacients a fer visita i ens comenten problemes, sobretot són els usuaris de lents de contacte, que em fan un mal ús, o més que un mal ús, a l'estiu s'allarga el dia. I a l'allargar-se el dia fa més bo, tot ho allarguem una mica més, les lents de contacte es porten més hores. Això ho vam comentar en el podcast anterior i és veritat que vas fer èmfasi en l'ús de les lents de contacte. Llavors, tot això fa que al final l'ull estigui més castigat, per dir-ho d'alguna manera. També a vegades les porten a les Antilles per banyar-se, a la piscina, a la platja, això irrita més l'ull i això provoca una sèrie de molèsties que no tindrien que ser-hi si es fes un ús més adequat. Llavors és molt típic a una consulta d'optometria en un centre òptic que la gent es vingui a queixar pels ulls que em molesten, és que les lentilles m'emprenyen una mica més, no les tolero tant, i és perquè es fa un mal ús. S'abusa una mica d'elles i això provoca que després hi hagi... Doncs això anem en compte a l'estiu, la gent que porta lents de contacte. Sí, perquè si segueix fent un mal ús i s'abusa, al final... Què pot provocar, exacte? Pots acabar amb una conjuntivitis, per exemple, una infecció ocular, que és un altre dels problemes que sobretot es donen a l'estiu. Que veig que ve derivat, no?, una mica. També pots tenir infeccions que vinguin que no és per ús de lents de contacte. A l'estiu hi ha més factors que et poden provocar la conjuntivitis, però per les Antilles és un d'ells. I quins altres factors, doncs, me comentes que poden provocar la conjuntivitis? La conjuntivitis pot ser per una infecció d'un virus. Si estàs refredat, doncs, per exemple, et pot pujar, diguéssim, del nas, et pot pujar el virus cap als ulls i això et pot provocar una irritació d'una conjuntivitis vírica. També pot ser una conjuntivitis bacteriana, sol ser menys freqüent. La bacteriana normalment sol ser monocular, la vírica és quasi sempre binocular. Binocular estem... Els dos ulls o d'un ull? D'un ull o dels dos ulls. Llavors... I aquestes bacterianes, entenc que, per exemple, si et banyes en el mar, si et banyes a la piscina, pot ser un dels contextos que pots agafar conjuntivitis bacteriana? Pots agafar una infecció, sí. Si hi ha una conjuntivitis, sobretot a casa per no compartir-la, perquè no contaminar la resta de la gent. Contagiar-la? Sí. Hem de vigilar sobretot amb les tovalloles, tenir una mica d'higiene en aquest sentit, rentar-se bé les mans, i tot aquest tipus de coses perquè no es contagin facilitat. I quines altres alteracions, així, a part de conjuntivitis, podem trobar? El sol ens afecta? A l'estiu, sobretot, l'ultraviolat, el sol, afecta molt. Ja en vam parlar també en altres episodis que l'ultraviolat és nociu pels ulls si no es porta una bona protecció, llavors és molt important portar una bona ullera de sol que protegeixi. I també la sequedat ocular. La sequedat que també ja vam comentar en algun episodi, sí. Molt important a l'estiu, que es dona més sovint, i això fa que també hi hagi més molèsties, llavors intentar evitar tots els factors que poden fer que el teu ull pateixi una sequedat més forta i que pugui acabar desenvolupant una conjuntivitis, una queratitis o qualsevol tipus d'inflamació de l'ull que després és força molest i a vegades costa de curar. També sempre és important dir que quan hi ha una infecció sempre és un tema mèdic i s'ha d'anar a l'oftalmòleg.
Vale? Que això serien ja senyals d'alarma que has d'anar, diguéssim, o has d'acudir a urgències o has de... Sí, o anar a l'oftalmòleg, que és l'especialista dels ulls, o anar al metge de capçalera i que, si ho creu necessari, que et derivi a l'oftalmòleg. Però sempre que hi ha una infecció s'ha de tractar per un metge. Exacte. Si és una irritació o alguna més suau per el mal ús de les lents de contacte, doncs si vens a l'òptica amb l'optometrista teu de confiança, doncs et podrà donar o pautar un descans de lentilles, un tractament amb lubricant, amb llàgrima i una sèrie de normes d'higiene visual per intentar que els teus ulls tornin a estar bé i puguis tornar a la teva activitat normal sense molèsties. Però com diferenciem si és una senyal d'alarma una mica més greu, quins símptomes podem tenir, no? De dir, ostres, haig d'anar al metge o puc anar a l'òptica, no? I me poden recomanar alguna solució. Quan hi ha una infecció és molt clar perquè l'ull queda molt vermell, tens molta molèstia, tens molta fotofòbia, et molesta molt la llum, val? I a més normalment tens molta lleganya, secreta com pus, per dir-ho així, que no és pus ben bé, però hi ha molta lleganya i molta secreció, i a més no és d'un color blanc, sinó que és d'un color verd o groc. Que és el color que també és indicatiu d'infecció. Indicatiu d'infecció, hi ha molta molèstia. Quan és una irritació pots tenir la sensació de sorra, que els ulls et piquen, els ulls una mica vermells, però no és res que no puguis viure amb ell, és molt diferent. O sigui, en aquest cas sí que podríem anar a l'òptica i seguir una mica els consells. Si el professional de l'òptica, l'optometrista, veu que t'ha de remetre a l'oftalmòleg, doncs naturalment ell ja ho farà, serà el cribatge qui et donarà la pauta a seguir una mica, doncs vés al metge, que ell t'indicarà si has de fer el tractament. O simplement no utilitzis tanta lentilla, o fes aquest tipus de llàgrima, o fes aquest tipus de descansos quan convingui, i així et donarà les pautes per estar més bé. D'acord, doncs quins consells pràctics ens podries recomanar per aquest estiu i per evitar totes aquestes afectacions oculars? Doncs els usuaris de lents de contacte que facin bondat, que no abusin, que no facin un mal ús de les lentilles, que controlin una mica el temps que les porten, i després doncs tenir força bona higiene a l'hora de manipular objectes i rentar-se les mans. Sí, perquè és clar, si estem a la platja, no? Amb la sorra, amb l'aigua del mar i te vas tocant els ulls o qualsevol cosa així, entenc que tens més risc. Evidentment. I a la mínima molèstia que tinguis, anar al teu optometrista i que et faci una exploració, que et recomani si cal o no cal anar al metge, o simplement fent una mica de tractament i una mica de bondat, ja ho tindràs arreglat. I ulleres de sol. I ulleres de sol si estàs amb exposició solar per protecció de l'ultraviolat. Perfecte, David. Doncs ens ha quedat claríssim, ja sabem una mica més com evitar totes aquestes patologies oculars a l'estiu. I res, tens alguna altra recomanació per dir-nos? No, bàsicament això, que facin bondat, que és el més important. D'acord, doncs a gaudir de la Costa Brava aquest estiu. Perfecte. Ens veiem al proper episodi. Fins la propera.